Ma Giuseppina è da sola? Non tagliamo ancora! Muoviti, muoviti, via. Pasca Zakir, Rasul Jimas Pasca Prima.
Ahí va una Pascua. Ahí va aguantar tot el dia, com el vespre es va parar el vent, no fa de por. Llum, llum, llum. Què tenim aquí? Cap a darrere, grava cap a darrere. Qui hi ha aquí? Baixa el vidre. Hi ha la Núria, la Gertrudis... Què més allà darrere? Núria, que no veig.